En aquest ple de maig aprovem una modificació de crèdit de 3 milions d'euros per fer front a diferents qüestions, com per exemple la modificació de l'espai de serveis socials de la ciutat, el nou pla d'ocupació de la ciutat, millores en equipaments culturals i esportius, també millores en les escoles bressol de la ciutat, l'obertura d'un espai del Viladecans amb cuida i mesures energètiques per anar caminant cap a la ciutat 2030 neutra en carboni. S'ha aprovat el reglament de participació ciutadana, al qual nosaltres vam presentar al·legacions, com sempre fem en qualsevol projecte important de la ciutat, perquè d'aquesta manera demostrem quin és el nostre model alternatiu. En aquest cas han sigut 11 al·legacions, i només n'han tingut en compte dues, i una parcialment. Les nostres al·legacions aprofundien i milloraven, al nostre entendre, el sistema de participació, creant el Consell de l'Esport o el Consell de la Infància i l'Adolescència, i milloraven els mecanismes de participació a través dels barris. No ens les han acceptat i ens hem vist obligats a abstenir-nos. En Ciutadán Viladecans estamos totalmente comprometidos con la participación ciudadana real en todas las cuestiones que tengan que ver con la ciudad. Pero hoy hemos tenido que votar en contra del reglamento de participación que nos ha traído el equipo de gobierno, porque de alguna manera les dejaba fuera. Entre otras cosas, no permite que el fórum más cercano a los barrios, el fórum de barrio, pueda ser impulsado por las asociaciones de vecinos o por los vecinos. Solamente por el equipo de gobierno. Y para nosotros esto es una cuestión fundamental. En este pleno de mayo, Podemos Viladecans ha presentado una moción para reclamar a la Generalitat de Cataluña la gratuidad de las guarderías públicas y de este modo aligerar la carga económica que esto supone para las arcas de los entes locales. En Podemos reclamamos la gratuidad total de la primera etapa de la educación. Esto debe gestionarse con fondos públicos, ya que es un derecho de toda la ciudadanía. El grup municipal de Viladecans en Comú defensem una educació pública gratuïta, de qualitat i universal, també en l'etapa de 0 a 3 anys. Per aquest motiu, al ple de l'Ajuntament de Viladecans d'aquest mes hem aprovat una moció en la que reclamem a la Generalitat un major finançament perquè aquesta etapa sigui gratuïta per a les famílies i que, a més, no suposi un increment en el cost als ajuntaments. Aquesta moció ha estat aprovada amb el suport de tots els grups municipals i l'abstenció d'Esquerra Republicana.